El dia de mercat setmanal a Banyoles, la mateixa setmana en què se celebren unes noves eleccions generals, ha estat un reclam per als partits polítics que no han desaprofitat l'ocasió d'apropar-se als ciutadans i ciutadanes per reclamar el vot i recordar-los la importància d'aquests comicis. Per part d'Esquerra Republicana, el president del Parlament, Roger Torrent, i el número 2 al Congrés per Girona, Joan Maragall, han acompanyat el candidat republicà banyolí Josep Navarro Santa Eulàlia en una passejada al mercat que ha aixecat molta expectació. Han estat nombrosos els veïns i veïnes que han aturat Roger Torrent, ja fos per intercanviar unes paraules o per fer-s'hi fotografies. El president del Parlament ha qualificat la campanya electoral d'excepcional, ja que transcendeix el valor numèric dels vots i contraposa la democràcia i les llibertats amb la repressió de l'Estat. Ens hi va molt, aquestes eleccions ens hi va pràcticament tot. De fet, aquestes eleccions van de democràcia o de repressió, d'enfortir l'independentisme, d'enfortir els drets fonamentals a Catalunya o d'avalar la gran coalició entre el PSOE i el PP. El PSOE ja ha triat soci, ha triat el PP i ha triat la repressió. Per tant, davant d'aquest escenari, l'única alternativa que tenim és anar a votar diumenge. Ells tenen porres, nosaltres tenim vots i hem de fer servir els vots per desbordar les urnes de llibertat i de llibertat pels nostres presos polítics, pels exiliats, però sobretot de llibertat per les noves generacions d'aquest país. Torrent s'ha mostrat convençut que els ciutadans ompliran les urnes de vots independentistes aquest diumenge per lluitar contra el pacte PSOE-PP i ha elogiat la confiança que li fan arribar aquests dies als catalans de què ha dit que sempre hi són quan se'ls necessita. També Junts per Catalunya ha aprofitat el mercat setmanal per fer campanya aquest dimecres a la plaça Major. En aquest cas s'hi han passejat el número 2 al Congrés per Girona, Sergi Miquel, i el número 2 al Senat, Josep Maria Cervera, que han tingut com a anfitrions la banyolina, i número 3 al Senat, Laura Korzunski. Després de posar de manifest la normalitat d'una campanya en la que no poden participar els candidats del partit al Congrés i al Senat, que són a la presó i a l'exili respectivament, Josep Maria Cervera ha remarcat que tan important és fer avançar el país com defensar a Madrid els drets fonamentals dels ciutadans. Jo que sóc alcalde, sé molt bé que ens toca, com a alcaldes, fer progressar els nostres pobles. També ens toca, com a candidatura, fer progressar el nostre país, que no s'aturi, que pugui funcionar i que pugui anar millor, però en aquests moments també ens cal tenir agendat la primera pàgina, la defensa d'aquests drets bàsics i fonamentals. Hem de defensar que els nostres veïns i veïnes puguin continuar reunint-se, puguin continuar expressant-se lliurement, es puguin manifestar sense ser criminalitzats i sobretot puguin decidir el seu futur democràticament, que és com ho hem volgut fer sempre. Cervera, que és alcalde de Port de la Selva, ha explicat que faran bandera del diàleg i la negociació, ja que són dues paraules que fan por a Madrid i que és l'arma més poderosa contra la repressió.